Una vegada, un crític literari em va dir: Montserrat, em temo que mai no seràs una bona escriptora. No et drogues, no estàs alcoholitzada i em sembla que no ets ni lesbiana. Durant uns dies vaig perdre el son. La meva vida era vulgar, no hi havia res de misteriós. M'agrada molt beure alcohol, sobretot vi del bo i cava, però si em faig un gra massa l'endemà me'n penedeixo. Quant a les drogues, no he passat del haixís, i més que res perquè un arquitecte que m'agradava molt m'havia promès el paradís. He esnifat coca un parell de vegades i, segons m'han dit, vaig elaborar una teoria inèdita sobre el Quixot, però no recordo res. Aleshores, quin benefici en treia de tanta lucidesa si després no ho podia emmagatzemar? Vaig fracassar, doncs, en dues de les condicions que m'exigia el crític per tal d'escriure bé. Quan a la tercera... Hi ha massa literatura, la tercera. Les dones, avui, hem descobert l'amistat entre nosaltres, la complicitat, el secret compartit. Ens reunem en veu alta, hem deixat de xiu-xiuejar i hem confós l'amistat amb l'amor. L'amor és massa cruel perquè tingui la tendresa de l'amistat. L'amor, com més lluny, més bonic, deia la Mercè Rodoreda. Sí, l'amor és com les magnòlies. Molta olor mentre són a la branca, però si les culls se't tornen negres al temps de bufar un misto. El crític ho havia dit massa tard. Estimo massa les dones, algunes dones, per enamorar-me'n. I vaig arribar a la conclusió que, segons la definició del meu estimat crític, jo seria un desastre com a escriptora. Dona'm l'oportunitat de poder compartir amb vosaltres les paraules que va escriure la Montserrat Roig, que va ser una escriptora d'una gran versatilitat. Va alternar la narrativa, l'assaig, les cròniques, biografies i periodisme. Va deixar una gran quantitat d'obra escrita, tot i que, com sabeu, va morir molt jove. Era una dona lúcida, culta, purament d'esquerres, compromesa, contradictòria i feminista. I una de les seves frases conegudes és: la cultura és l'opció política més revolucionària a llarg termini.